L'any nou dels follets. Hi havia una vegada, a un regne màgic, un grup de follets molt entremaliats que es dedicaven a fer malifetes per tot arreu. «Li he tret les pomes!», deia un follet. Un dia se'n van adonar que s'acostava la celebració més important per als follets, el dia en el que tots es fan regals, l'any nou, i van començar a preocupar-se perquè no sabien què regalar als seus amics i familiars. Va ser llavors quan un savi mag els va donar un consell molt valuós. El millor regal és el que es fa de tot cor. «Oh!», van dir tots els follets. Els follets es van posar a pensar en allò que més els agradava a cada follet del regne màgic i es van adonar que l'important no era el valor material del regal, sinó l'efecte que posaven en fer-lo. I així van posar fil a l'agulla i van començar a crear regals únics i especials per a cadascú dels follets del regne màgic. Al final, tots van rebre obsequis plens d'amor i dedicació. Veure l'alegria de cadascú en rebre el seu regal els va fer sentir molt feliços i van decidir que mai més farien entremaliadures. Des de llavors, els follets van aprendre la importància de fer regals amb el cor i cada any s'esforcen per crear els més bonics presents per a tothom. Donar regals és una manera de mostrar amor i estima pels altres. No només ens sentim feliços quan rebem un regal, també quan regalem nosaltres. Quan fem feliços als altres, també nosaltres sentim alegria. Ho diuen els follets. Ara et toca a tu. Prova de fer un regal per a algú que estimes, família, amic. Fes-ho amb les teves mans i de tot cor. De ben segur rebràs també un regal, un somriure de gratitud i estima.